Continué parlant-vos de com escrivim el nom d'aquests números, d'aquests nombres. Val? Per exemple, recordeu, unitats, desenes, i entremig va el guió. Centenes, en el nom de les centenes va el guió. 1, 2, 3 xifres, puntet. Este puntet, recordeu que llegim 1000. I tornem, unitats de milero, desenes de milero, centenes de milero. I tornaríem 1, 2, 3, puntet. Aquest seria el milió. Val? I ahí continuaríem. Unitats de miler, de milió. Val. Vaig a escriure un exemple d'un número. Per exemple, el 4539. Val? 1, 2, 3, posaria ahí el puntet. I ara anem a escriure el número, així, tapem, i seguit 4. Doncs vaig a escriure el 4. Recordeu que el 4 s'escriu amb Q. 4. Ara escric el 1000. 4000. El nom de les centenes, tinc 5 cents. Val? 5 i cents. En el nom de les centenes s'escriu un guió. 500, 4.000, 500, i ara sí, en el nom de entre les desenes i les unitats. 30, guionet, 9. Així ne tindríem 4.539, val? Així hi hauria un guió i així un altre guió. Val? Per exemple, anem a escriure un altre número, el número 627.000 420. Val? I este seria, val? Així tindríem en el nom de les centenes de miler i entre les desenes de miler i les unitats de miler. Tindríem 600, este número se llegeix així, 627.420. 600, així hi hauria un guionet per a lligar el nom de les centenes de miler. 27, recordeu que amb el 20 posem una i entremig, sols en la família del 20. 27. Ja tenim aquest llegit, val? Així va un guionet. I posem el nom d'aquest puntet que es diu 1000. 627.000, i ara anem a llegir la segona part, val? 400, així tindríem també un guionet. 400, i ara escric a baix perquè no me cap a dalt, I així, tenim el número 20. Val. I simplement és que recordeu, val? Que en el nom de les centenes es lliga amb un guionet. I entre les desenes i les unitats, quan n'hi ha de les dues, es lliga amb un guionet també. Val? Bé, doncs aquí, per a que recordeu aquest dibuixet. Vale? Bon dia.